Escriure un missatge en un català correcte per a la majoria de persones sordes de més de 30 anys és gairebé un fet insòlit. Poder-se comunicar amb les noves tecnologies és per a ells un gran estímul. Aquí aprenen ortografia i gramàtica amb una mestra que tampoc no hi sent. La falta d'una bona escriptura i comprensió lectora limita a aquest col·lectiu l'accés a la cultura i, sobretot, a millorar professionalment. Fins a un 75% dels sords que hi ha a Catalunya tenen mancances molt notables en l'alfabetització i són molt pocs els que accedeixen als estudis superiors. Aquestes classes són fruit del projecte europeu d'EAFLI, liderat per un grup de recerca de la UB, i de moment només es fan a Badalona. Volen estendre-les a més poblacions, però per això cal més implicació de les administracions. Els sords són els grans oblidats i, clar, si són els grans oblidats, l'administració tampoc ha pensat a donar ajut amb aquest tipus de projectes. Hem tingut la sort que Brussel·les ho ha entès. I després de classe toca posar-se al dia i debatre sobre com es pot fer que el seu col·lectiu estigui menys marginat i com el que han après els pot ajudar a fer-se més visibles.